Arrenca el procés de participació ciutadana per remodelar els jardins de Magdalena Modolell. De moment, s'han plantejat sessions amb els diferents tipus d'usuaris i col·lectius que tenen algun vincle amb el parc. Les reunions estan dirigides als veïns i comerços de la zona, als partits polítics, a les associacions, a la comunitat educativa de l'Escola Sagrada Família, a l'entitat patrimonial Tres Torres i als arquitectes. Ho fem per separat i després farem un plenari en tot aquest col·lectiu tots junts per acabar de posar en comú el que s'ha discutit i a partir d'aquí serà en diferents reunions al llarg de l'any anirem fent grups de treball per acabar definint el que volem que sigui el jardí municipal. I a partir del que ens diguin, generar un document a finals d'aquest any, començaments del que ve, un document en el que descrigui com volen la gent que sigui el jardí municipal. I a partir de l'any que ve començar a definir el projecte més executiu. Les possibilitats de remodelació són molt grans. De fet, els jardins es pot canviar tot exceptuant els elements protegits, la xicranda exemplar, les palmeres washingtonianes i el mur que està al costat de la zona infantil. Que sigui remodelat és ideal perquè, per exemple, és un parc molt gran que es podria treure molt profit, però que penso que ara mateix no s'ha tret el profit que necessita un parc perquè vinguin nens petits. Que haya un espacio para cada edad, que se haga de manera que podamos estar todos contentos, un espacio para los niños, que haya espacio para la gente mayor, como se ha dicho, que se ponga, que se replante más flores, más árboles y que haya espacio para todos. Renovar tot, no, perquè a mi ja m'agrada el parc com és, per això hi vinc, però sí que faria renovar tota la zona verda, que no cal que sigui res extra, bueno, només plantar jardineres per tot el voltant, que li donés una miqueta pues, això, de zona verda i de jardí, i renovar la zona de nens, que està una miqueta obsoleta. Amb aquest procés i el que s'està fent a la Rambla Modolell, es vol donar un nou impuls al casc antic.